Crec que seria ideal i desitjaria que realment si aconseguim un estat independent o quan l'aconseguim es tingui en compte tot aquest pes o la pròpia població sigui capaç de dir ei, això ho hem fet gràcies a nosaltres també i nosaltres aquí hem de tenir alguna cosa a dir, hem de poder decidir més enllà de la consulta de volem la independència o no la volem. A partir d'aquí això ho hem de construir una mica entre tots. Però la por que tinc és que el 10 de novembre es replegui tota aquesta força popular i tornem a delegar a la classe política el nostre futur. No, si ha de ser per això, de veritat, no. El 9 de novembre no acaba res, tot just comença. I comença la construcció d'aquest nou estat. No s'acaba absolutament res, jo ho veig així. Per tant, primer de tot, votem i decidim si realment els catalans volem iniciar, ni acabar res, començar un nou projecte de país. I és a partir d'aquí quan hem de començar a parlar de com volem construir aquest nou país. A partir del 10 de novembre discutim, però que ens donin la possibilitat de discutir i d'escollir, de seguir decidint el dia a dia. Aquest és una mica el meu temor, que tota aquesta força és il·lusionant, però que això no es desmobilitzi. Il·lusió, com tu dius, costa molt mantenir-la. O sigui, està molt bé tenir-la, però quanta gent seguirà al peu del canó?